Bon dia. I d'avui em fa una estona que encara haurem de patir un parell de dies més d'aquesta calor intensa, calor que ja des del cap de setmana fins ahir, avui, és d'això que encanteix bastant, el sol pica molt i, de fet, ja tornem a arribar als 34-35 graus a tot, pràcticament tot l'interior de Mallorca. També avui, cap a la zona de Sant Josep, a Eivissa, durant un petit moment, també han arribat als 34 graus de temperatura i a Menorca també superen els 30. Per tant, calor intensa que fluixirà un poquet a final de setmana. Després en parlarem. De moment, anem a veure com està el temps en directe i anem primer de tot cap a Formentera. Ara comencen a arribar allà aquest tal de Nígols Prims, que després en parlarem, i avui a hora baixa podrien intervenir un poc el Celta, Eivissa i també a Formentera. Ja ho veuen, 32 graus a Formentera, amb un 42% d'humitat i un poquet de ventet allà, que sempre sol ser habitual, sobretot a la Savina. Ja anem cap a la zona del Fàbia. Avui, el Fàbia, la mínima, quan t'ha fet més fred avui vespre, estaven a 22 graus, i és que aquí no ha volgut baixar la temperatura, i ara a Mallorca, ja ho dèiem, sobretot a l'interior, fa bastanta calor. I ja començam a anar cap a la zona de Menorca, allà també la calor és intensa, és acusada, 31 graus, amb aquest vent de mitjorn que no acaba de ser fi, i un 40% d'humitat al vent. La veritat és que aquí pega bastant poquet. I si volen recordar, ahir vàrem parlar d'una imatge que ja deien que no sabien ben bé de què podria tractar-se. Era aquesta imatge que això ens havien enviat des de Sant Lluís. I bé, un altre espectador ens va dir que se podria tractar d'aquest satèl·lit Envisat, que fa aquestes imatges, un satèl·lit que el que fa és mirar un poquet la Terra i que, això sí, pareix que a la mateixa hora que hi havia la fotografia passava per damunt nosaltres. I ara ja una fotografia d'ahir de la Marina Mai de Mossa amb la posta de sol i la mà ben plana. I avui han tingut temperatures bastant diferents segons la zona, les mínimes. Hi ha hagut bandes que ha fet bastant bon dormir, en canvi, bandes que ha fet mal dormir avui amb ambient de basca, per exemple, a l'interior de Mallorca, a Campos, a Can Sion, 16 graus de temperatura mínima, també 15 a Lluc, a 18 a Calvià, a Son Carrió, de nou cap a l'àrea de Porreres, també Son Cervera. En canvi, tant a les Pitiuses com també a Menorca, feia calor intensa, per exemple, aquest 23 graus de Ciutadella, de Sant Lluís, també en el Castell, a Mont, en definitiva, allà sí que feia temperatures d'aquesta ja que comença a fer mal dormir. Pel que fa als Nígols, poquets. Això sí, ja veiem a la càmera que a Formentera s'hi costaven algunes ennigulades, i bé, les poden veure, se passegen pel sud de la península i a poc van pujant de latitud. També hi ha bastant de Nígols cap a l'interior de la zona de la península, però vaja, en definitiva, el que esperam és temps bastant tranquil. I per què? Perquè continua l'anticicló. De moment no se'n vol anar aquesta situació anticiclònica, i això vol dir que fins que no comenci a canviar no podrem parlar de temps advers. Això sí, de temperatures més baixes sí que en podrem parlar els pròxims dies. Però vaja, això haurem d'esperar un poc, perquè avui a hora baixa encara farà aquesta basca, aquesta calor intensa, amb molt de sol, però ja veiem aquelles pinzellades de Nígols alts cap a Eivissa, Formentera, també darrere hora en podrien arribar cap al ponent de Mallorca. El vent serà bastant fluix, serà de llevant a Eivissa i Formentera. Aquí és allà on la mà estarà més moguda, avui a hora baixa, perquè la resta estarà bastant tranquil·la. Demà, el mateix tipus de temps, situació ben semblant, això sí, el dematí tindrem algunes pinzellades de Nígols alts, encara cap a la zona de les Pitiuses. Després el que tindrem serà molta calor amb aquest vent de llevant que aportarà bastanta humitat. De fet, demà a Eivissa i Formentera entraran també en l'alerta groga per aquestes altes temperatures i, de fet, calor intensa per arreu. I la situació marítima també bastant tranquil·la a tot el nord, ponent, també el llevant només estarà un poquet complicat cap al sud d'Eivissa i a Formentera. I els pròxims dies el que dèiem baixarà un poquet divendres, baixarà entre 3 i 4 graus, sobretot es notarà cap a Menorca i nord de Mallorca. De moment en nigulades no en veiem, i això sí, el que veiem encara un parell de dies més és aquesta calor intensa. Per més, demà tornem, que vagi bé.